Beniatjar. El poble del Benicadell. Beniatjar domina un entorn encisador de bancals d'oliveres arrimats a la majestuosa penya de Benicadell i al seu paisatge protegit. Un entorn privilegiat a l'ombria de la serra, on descobrir el seu ric patrimoni, els paratges i els paisatges, el preuat oli d'oliva i la tranquil·litat i la qualitat de vida d'un poble eminentment rural, el poble de Benicadell. Vos convidem a perdre's pels seus carrers d'arquitectura mediterrània, presidits per cases dels segles XVIII al XX. Al vell centre de la població destaca l'església de la Mare de Déu de l'Encarnació, de l'any 1689. El Calvari que domina la part alta de Beniatjar esdevé un mirador privilegiat al Benicadell i als pobles de l'ombria. Els voltants de Beniatjar amaguen paratges com l'àrea recreativa de l'antiquíssim Pont dels Moros i el tresor de les pintures rupestres de les coves del Castellet, un conjunt de pintures d'excepcional valor, datat en el Neolític antic, declarades Patrimoni Mundial per la UNESCO. Coronant el tossal de les coves, s'alça el castell de Carbonera d'època musulmana, on es conserven les restes del castell major amb l'aljub i part de les muralles que tancaven el recinte. Els amants del senderisme i el BTT disposeu d'una xarxa d'itineraris pel cor del paisatge protegit de Benicadell. Endinseu-vos pels seus paratges de gran valor ecològic i paisatgístic, com ara l'àrea recreativa de les Fontetes, ombrejada pels xiprers centenaris. La pujada al cim de Benicadell esdevé la visita per excel·lència, tant pels seus valors mediambientals com paisatgístics. El cim de Benicadell s'alça majestuós fins als 1.104 metres sobre el nivell del mar, presidint les comarques de la Vall d'Albaida i el Comtat. Des del punt de vista patrimonial, destaca l'espectacular nevera del segle XVIII, tancada amb una falsa cúpula de pedra, testimoni del comerç de la neu entre els segles XVI al XIX. Per a reposar forces, res millor que hostatjar-vos als allotjaments rurals de Beniatjar, assaborint de la rica gastronomia local, que té com a base l'oli d'oliva elaborat al municipi des de l'època romana. Si la vostra estança coincideix a finals de l'agost, podreu gaudir de les festes patronals, on barrejar-vos amb les seues gents de tracte amable i acollidor, conversant pels carrers o a l'ombra de l'olivera mil·lenària de l'entrada del poble de Beniatjar. Esteu convidats!